Amb més de 30.000 matriculats i un 40% de creixement en 10 anys, la formació professional es consolida com a via clau per a la inserció laboral a Barcelona i a Catalunya. L'anuari 2013 de la formació professional a Barcelona constata entre les titulacions que més atrauen els alumnes la sanitat, la imatge i so i els serveis socioculturals. Però les que més inserció laboral aconsegueixen, en canvi, són indústries alimentàries, energia i aigua i agraris. Precisament equilibrar l'oferta de matrícules amb la demanda real de professionals és un dels reptes de futur, com també ampliar la FP dual a més empreses on els alumnes poden compaginar les classes amb la pràctica al centre de treball si aquesta estratègia de formació professional dual no se n'en surt, no ens doncs en sortim, tindrem un problema greu com a país. Tindrem un problema greu que no ens permetrà créixer amb les, amb les taxes i amb les eh, forces i amb les ganes que, que l'economia d'aquest país ens requerirà en els pròxims anys. No? Per tant, aquí tenim el primer element bàsic essencial en el nostre futur proper. El perfil dels estudiants reflecteix la idea de formació continuada que la FP ha adoptat en temps de crisi. Un alumne tipus de més de 20 anys, majoritàriament homes, i cada cop més que compagina la formació amb la feina diària. Si en l'època d'efervescència econòmica la gent s'atrevia a inserir-se en el mercat laboral sense una qualificació professional determinada, seduït pel fet que sense qualificació hi havia bones oportunitats d'ocupació, ara la crisi mostra que allò és una cosa sense fonament i que no hi ha progrés personal i professional sostenible si no es fonamenta en un bon nivell de qualificació professional. La formació professional també guanya terreny com a via d'entrada a la universitat, on ja és la segona opció per darrere de la prova d'accés convencional. Amb més alumnes que el batxillerat des que va començar la crisi, la formació professional ha deixat de ser la segona via dels estudis postobligatoris.